Hola, què tal? Bon divendres. Tenim per endavant un cap de setmana que no portarà pluges, força sol i, sobretot, una clara remuntada de la temperatura, canícula al 100% durant les properes tardes. Ahir hi havia alguns moments de núvols que creixien amb força. De fet, ens deixaven un cel fins i tot força tapat a la ciutat d'Olot, una fotografia que ens envia amb Melcior Badosa. En canvi, sortida, albada del sol, que era molt fotogènica, amb núvols molt més esqueixats, els que hi havia ahir al matí, a l'Escala, una imatge que ens envia molt bonica, en Lluís Roure. Pel que fa a aquesta tarda, encara creixeran alguns núvols, però ja tindran poques possibilitats de deixar xàfecs. Alguns, que sobretot poden arribar a descarregar d'una forma molt puntual, cap a la serralada transversal a tocar del Puig de Calm, i també molts moments de clarianes. Això farà que aquesta tarda comenci a fer una mica més de calor que no pas els últims dies. De cara a dissabte, una jornada força transparent, força assolellada, força serenada, alguns núvols al matí poc importants, i sobretot aquesta remuntada clara de la temperatura. Ja estarem parlant d'una màxima de 32 graus a Olot, per exemple, també a Sant Joan les Fonts, 33 graus esperem a Besalú, 31 graus a les Planes d'Hostoles. Al matí sí que despertarà fresca l'una altra vegada. Per tant, la propera nit serà de bon dormir, novament, a la nostra comarca. Al voltant dels 15 graus de mínima a Olot, també a la Vall de Bianya, 16 graus a Besalú, 17 graus a Montagut. De cara a diumenge, una situació també molt tranquil·la, força assolellada, no hi haurà núvols importants. I, de fet, diumenge encara farà més calor. A tocar de la Vall de Mieres, també a la zona més baixa del Fluvià, màximes fregant els 35 graus la tarda de diumenge, i ja diem, amb força sol, a l'igual que serà patrimoni de la resta de la demarcació. Un dissabte que serà ben net i transparent, quatre núvols baixos al matí cap al Baix Empordà, a la Selva o Osona, i una tarda ja de força calor, fregant els 35 graus a l'interior de l'Alt Empordà. I molta ombra, la que necessitarem els propers dies. Sort que encara baixa força aigua pels nostres rius, com és el cas del Fluvià al seu pas per Olot, una imatge que ens envia la Mercè Reixach. Qui estigui en remull els propers dies ja tindrà mig cap de setmana fet. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana.